El paper blau. Un cable verd. 4 parells de sabates. La rom està plena. La terra és rodona. L'ordinador està trencat. És or pur. El corrent se n'ha anat. La fusta seca. La destral està afilada. El cercle és rodó. La bola és rodona. La mesura és incorrecta. El terra està humit. L'ordinador està fora de línia. La memòria RAM té 8 GB. Això és formigó armat. La paret està humida. L'or és molt car. La goma és elàstica. L'escala d'alumini. La paret és de color taronja. Copio al pendrive. Premeu la tecla. El fre està bloquejat. La bateria està carregada. El cable daurat. La planejadora de fusta és afilada. El cantell de la taula. El cuir és massa dur. Eliminem el text. La barca és de fusta. La memòria està plena. La punta del ganivet. Navego per internet. Fora és fosc. Això és plata de llei. El conductor elèctric. Fem una taula. Mesuro l'habitació. El mercuri és tòxic. El tub és de 4 polzades. El robí és massa car.
La corda és massa curta. Passem aquest paquet. El banner de la pàgina web inicial. Freno el vehicle. El racó de la taula. El pedal de l'accelerador està bloquejat. La superfície és dura. El cost és massa elevat. Aquesta línia és massa gruixuda. El ratolí és sense cable. El menú del programa. Estic reparant el dispositiu. Serro la fusta en dues parts. Aquesta escala és segura. La superfície platejada. Xifrar el fitxer. El tipus de fitxer és un PDF. Aquesta forma és pràctica. El cotxe groc és petit. El motor està en funcionament. El motor té molta força. Trec les escombraries fora. Es tracta d'un escàner d'OCR. Quin tipus de màquina? El manteniment d'un motor. La fusta d'avet és fusta tova. L'accés està bloquejat. El forner fa el pa. La meva professió és electricista. El plom és un metall pesat. És gasolina sense plom. El navegador està bloquejat. El correu electrònic no arriba. Generem energia solar. El vidre és transparent. Rebaixem el tauler de fusta.
Aquest cartró és negre. El proveïdor arriba avui. Això és un motor elèctric. L'ordinador no s'encén. Aquesta serra és per metall. Aquesta substància és tòxica. Un problema teòric. Prema la tecla majúscula. El zinc és perillós per a l'aigua. Necessito estany per soldar. Dos coma 42 hectàrees. S'adjunta al document. Em registro com a usuari. El treballador arriba tard. L'educació és un dret fonamental. Hi ha molts tipus d'energia. Desxifrem el codi. Hem de llimar el cantell. Aquesta és una fusta tova. La maquinària necessita oli. Aquesta clau és massa curta. La llum està formada de fotons. El platí és més car que l'or. Aquestes són tisores de paper. Aquest ganivet és massa punxegut. Aquesta vàlvula no es tanca. Això són alicates elèctriques. Es veu fràgil. El participant està absent. Aquest fitxer té 4 megabytes.
Es coneix el pes atòmic. La llum està apagada. La màquina està en marxa. L'experiment va tenir èxit. No hi ha prou superfície. No pot funcionar. Poso en marxa l'ordinador. Les joies de la corona de la reina. Els perfils es creuen. La Terra té un camp magnètic. Aquest producte és massa car. Aquesta placa identificadora és rodona. El meu escàner és massa lent. Aquestes joies són d'or. Una alta capacitat d'emmagatzematge. Has de desar el text. Utilitzeu aquí el tabulador. L'adaptador és per 230 volts. M'agrada aquest tipus de metall. He de carregar el meu mòbil. El PC ho fa automàticament. La construcció de la casa és cara. El marcador de lectura en el document PDF. La pols marró és tòxica. El cursor apunta a la icona. Aquestes dades són confidencials. Digitalitzar el procés. És una superfície sòlida.
L'aparell és molt pràctic. Les botigues tanquen d'hora. Vaig estudiar informàtica. La mecànica és molt robusta. Les ulleres tenen un lent òptica. El mecànic és un professional. Regulem aquesta vàlvula. El codi de barres de la mercaderia. El material és sintètic. Reforço aquesta estructura. El corrent és de 10 ampers. La instal·lació està fora de servei. L'ordinador ja és massa antic. El gestor de fitxers no està actualitzat. Un decalitre té 10 litres. Deu decilitres donen un litre. El diamant és una pedra preciosa. Una bola és un cos sòlid. Instal·lem el programa. Hem de carregar la bateria. Un aliatge. La làmpada fluorescent és brillant. Aquest microxip no és actual. Barregem els líquids. La física és una matèria bàsica. La producció té retras. Aquest material no s'oxida. Quantes tones pesa el camió? Desplaçar el cursor cap avall. He de guardar les dades. Aquesta cullera és de fusta.
Formem nous especialistes. La biga de fusta suporta la teulada. El lloc de construcció no és segur. Accelerem el vehicle. El programa de demostració és gratuït. És una aplicació digital. El ressort d'acer de la màquina. La nostra societat és moderna. El terreny té 2 hectàrees. Hi ha colors foscos i clars. Un metre cúbic és una mesura de volum. El llibre pesa mig quilo. El diamant és una pedra preciosa. El magnesi és un metall lleuger. Aquesta línia elèctrica ha estat trencada. El programa emet un missatge. Enrotlla el flexòmetre. La notícia és interessant. Tinc martell i claus. El fitxer es troba en aquesta carpeta. La fletxa apunta a l'objecte. La biela és d'acer. És una superfície quadrada. L'endoll es troba a la presa de corrent. La xarxa elèctrica té un problema. El símbol no està clar. El progrés tecnològic. El medi ambient ha millorat. El procés allibera molta calor. He d'imprimir aquestes pàgines.
Les lleis del moviment de la física. Aquesta fàbrica és molt productiva. Aquest programa és el meu preferit. Obro la porta amb la palanca. Soc enginyer en construcció naval. Aquest és un menú interactiu. La central nuclear necessita urani. L'aprenent escombra el taller. Quin pes té aquesta màquina? És un problema mecànic. El forn de microones a la paret. Cal reciclar el cartró. El resultat de la producció augmenta. Produïm massa ferralla. Els protons són partícules elementals. Surt fum de la màquina. Quina classe d'acer no s'oxida? Soc tècnic d'eines. La universitat té moltes assignatures. El ganxo de la paret s'ha doblat. Els nostres proveïdors són nacionals. Hem d'avortar l'experiment. Aquest aparell és molt útil. L'atur és baix. Tinc una nova ocupació. S'ha d'afilar la broca. Deu decigrams formen un gram. La volandera de segellat té una fuita. L'or i el platí són metalls preciosos. Pots endollar l'endoll?
El ferro no és una substància orgànica. Avui la meva empresa té tancat. L'adreça d'internet de la pàgina web inicial. Quina configuració és òptima? Aquest cristall és transparent. El cuir sintètic s'ha descolorit. Marquem el punt trencat. Mil metres és 1 quilòmetre. Aquest mètode és molt eficient. Això aporta la màxima productivitat. Quin programa has carregat? El vestit rosa pertany a la meva àvia. El fusible ha saltat. L'energia solar té un gran futur. Busquem i substituïm el text. Això és un problema tècnic. La contaminació augmenta. L'alumini és més lleuger que el coure. Aquesta expressió és incorrecta. Hem d'apagar la màquina. Automatitzem aquest procés. Editaré el document. Aquest mode de funcionament és molt segur. Hem de desactivar el virus. El software executa la comanda. La impressora utilitza massa tinta. Hem d'inserir el text aquí. Els electrons són partícules elementals. Una espurna surt de l'endoll. La mida del fitxer és de 2 megabytes. Les làmpades halògenes brillen molt fortament. El hardware cada cop és més barat.
Una tona són 1.000 quilograms. Quina classe de fusta és més dura? El lampista soldà la canonada de coure. El pistó del motor de combustió. El carnisser talla la carn. Mil mil·ligrams és un gram. El muntatge es fa en 4 dies. La bomba de neutrons va ser prohibida. La patent caduca en un any. El paquet de mantega és de mig quilo. Aquest lloc s'ha de marcar. La transformació de les tensions. L'energia solar és respectuosa amb el medi ambient. La caixa de connexions és de plàstic. La finestra de l'aplicació és massa petita. Estic present a la conferència. Canviem el procés a informàtica. Aquesta comanda inicia el programa. L'usuari necessita una clau. És un procés d'arrossegament i deixar anar. És un component electrònic. Els gasos i líquids són fluids. El manual d'instruccions del dispositiu. El generador genera corrent altern. El procés està equilibrat. Necessitem 3 grams de bicarbonat. Hem de descarregar el fitxer. La pressió hidràulica és massa alta. La indústria necessita molta energia. La interfície no és compatible. Aquesta barreja és massa concentrada.
Aquesta pols sa molt massa fi. Els metalls pesants són nocius per a l'aigua. L'esmaragda es troba al cofre del tresor. El plàstic s'ha tornat trencadís. El transistor té 3 pins. Hem de monitoritzar la tensió. L'adreça de la casa és incorrecta. Està connectat l'armari elèctric? Sense barra inversa, l'enllaç no és correcte. El codi de barres es pot escanejar. El cotó és una fibra natural. Finalitzem aquesta aplicació informàtica. La interfície d'usuari del programa. És capaç de fer aquesta feina. La temperatura és de 400 graus. La carcassa del dispositiu és de color gris. Copio el contingut d'aquest fitxer. Quin disc dur és el més ràpid? La barra d'espai és la tecla més gran. Subministra bons productes tècnics. Munto l'aparell a la paret. El collaret de perles es va trencar. Hi ha moltes lleis físiques. El físic rep el Premi Nobel. El safir s'utilitza pels vidres de rellotge. L'espectre de la llum es mostra aquí. El pes específic del metall. L'endoll és a l'esquerra de la finestra. Aquest control és totalment automàtic. Aquest convertidor és per corrent contínua.
El carburador del motor de combustió interna. Quin és el volum d'aquest contenidor? La connexió és de 200 watts. L'eix de la màquina s'ha trencat. Adjunto el fitxer al correu electrònic. Aquesta connexió és per l'antena. Actualment gairebé no es troben disquets. Ja no existeixen unitats de disquets. Ara encendré el motor. Hem d'ajustar aquesta màquina. El comptador d'electricitat és digital. Els combustibles provenen del petroli. El mercuri és un metall líquid. Formatejaré el disc dur. Quina és la freqüència d'aquesta xarxa elèctrica? Aquest és un material suau. Un hectolitre són 100 litres. El fabricant prové de l'estranger. El pagès té un tractor nou. La pantalla LCD és de bona qualitat. El material de construcció és lliure avui. L'òptica aporta una bona resolució. L'error del programa porta a la interrupció. Aquest commutador és per alta tensió. Quins cargols faig servir per aixapar? Aquest commutador és per a alta tensió. Quins cargols faig servir per aixapar? Quin sabó és millor per a la pell? L'energia solar té un gran futur.
El circuit elèctric té un curtcircuit. Necessitem suport tècnic. El buit és de 400 mil·libars. La caixa de canvis conté molts engranatges. Hem d'activar aquest programa. Hem d'actualitzar el programari. La teva formació té una durada de 3 anys. Quin sistema operatiu es recomana? Hauries d'editar el text. Aquest condensador és molt eficient. És un resultat experimental. Desbasto el metall amb la llima. Aquest grup de metalls no s'oxida. La icona a la cantonada de la pantalla. Un metre cúbic són 1.000 litres. La conductivitat del coure és alta. L'alternador del cotxe està trencat. Aquesta màquina pot treballar amb acer. El mecànic repara el vehicle. El mode de funcionament no està definit. Aquest monitor té una alta resolució. Trobo interessant el teu grup de notícies. La física quàntica és difícil d'entendre. Un cos en repòs no té dinàmica. La tensió és de 400 volts. Millorem les condicions laborals. Cent centilitres són 1 litre. El aturat busca feina. El meu lloc de treball és el taller. No oblideu apagar els llums. Construïm la instal·lació en 4 dies. Tallo el cable amb les alicates.
10 centímetres són igual a 1 metre. Aquest metall té una alta ductilitat. Entrada de dades mitjançant el teclat. El compte de correu electrònic requereix una clau. Serro la fusta amb el xerrac de fulla. El dispositiu necessita una connexió de xarxa. Has de ressaltar aquest passatge del text. Es desconeix el contingut de la caixa. Aquest carbó prové de minat subterrani. El depòsit conté 200 litres d'aigua. El llautó s'utilitza per fer aixetes. 1.000 mil·lilitres equivalen a 1 litre. Em pots enviar un missatge? La programació d'un controlador PLC. No es pot contaminar el medi ambient. Arrosseguem i enganxem l'objecte. Cal actualitzar la llibreta d'adreces. Aquesta sala de concerts té una bona acústica. Pots deixar el llum encès? Heu de fer clic al botó. Moltes estàtues són de bronze. En quina carpeta de fitxers es troba el document? La dinamo de la bicicleta genera electricitat. La goma té una elasticitat molt elevada. El subministrament elèctric és important. La resistència de l'acer és molt alta. El quilòmetre quadrat és una mesura d'àrea. El líquid flueix pel canal. L'artesà munta la pica.
La cinta aïllant està disponible en vermell i verd. Quin servei tècnic és el més ràpid? L'instal·lador treballa des de fa 4 hores. La tecla de fletxa està disponible per a 4 direccions. Aquesta bomba d'alta pressió dona 20 bars. El circuit és fàcil de cablar. Hi ha tornavisos de creu i plans. Quin paquet de programari em recomaneu? Aquesta és una estructura d'acer resistent. La pàgina d'inici està carregada. Internet també és telecomunicació. Moltes empreses utilitzen programari al núvol. Poso el cotxe en segona marxa. He de sortir de l'aplicació. No té entès acústicament. L'aprenent ha d'estudiar durant 3 anys. L'escàner llegeix el codi de barres. Hem de perforar un forat a la placa. El cargol ha caigut fora la màquina. De moment, l'intèrpret no té temps. L'enginyer elèctric programa el PLC. Aquest motor reductor fa sorolls estranys. A quants quilòmetres es troba la casa? Embraguem la caixa de canvis de la màquina. El cigonyal del motor està trencat. La càrrega de la bateria és insuficient. L'any llum és un valor de distància. El producte es va fer amb màquina. Deu mil·límetres és un centímetre.
Aquí obren un nou abocador. Quin paràmetre funciona millor? Hauríem de reciclar els nostres residus. Subjecta la canonada amb el cargol de banc. La llana d'ovella és un material natural. Pots desconnectar la màquina ràpidament? L'ordinador s'ha tornat a bloquejar. Els productes industrials són tecnologia aplicada. La presentació de les dades a la pantalla. Aquest trepant és per fusta i acer. El CD-ROM gairebé ja no s'utilitza. L'electricista munta l'armari elèctric. Pujaré el vídeo a YouTube. L'usuari d'internet necessita una clau. Trec la clau amb les tenalles. El trepant d'aire comprimit no requereix electricitat. Aquest procés no és ecològic. L'ajut d'ortografia funciona només per a l'alemany. El conductor elèctric que porta el corrent s'anomena fase. La investigació i la tecnologia aporten avenços. La banca online és possible amb un telèfon mòbil o un PC. Aquest directori no s'ha actualitzat. $230 volts són perillosos. Quin dispositiu s'adapta millor? La fàbrica d'acer té una alta productivitat. És un medicament molt eficaç. La tipologia de la lletra té un disseny bonic. L'acumulador té una capacitat petita. Les despeses d'aquesta empresa són massa elevades.
El virus informàtic ens ha perjudicat. Trobem objectes virtuals al ciberespai. L'electroestàtica pot provocar una explosió. Els productes acabats van a un magatzem independent. El disc dur té una capacitat d'1 terabyte. La matèria es pot transformar en energia. Aquesta empresa fabrica microelectrònica. Cal seguir aquest ordre. La còpia de seguretat es troba al disc dur. L'emmagatzematge de dades ha de ser segur. L'estàtica i la dinàmica són àmbits de la física. El moment d'inèrcia augmenta amb el pes. Podem reciclar aquesta ferralla. Hem de restablir la seguretat. L'eficiència és del 40%. Quina bateria podem carregar tantes vegades com volem? L'operador ha de prendre algunes funcions. Aquesta icona no és fàcil de veure. El pulsador posa en marxa la màquina. El format del disc dur no és correcte. Aquesta bombeta és de 24 volts. Els materials ceràmics són molt resistents al calor. La depuradora es va construir fa 2 anys. Les alicates planes són adequades per agafar coses. Quantes màquines hi ha en aquesta fàbrica? Mil micròmetres equivalen a 1 mil·límetre.
Tinc un forn microones a la cuina. Aquest mòdem no té una bona velocitat. La femella del cargol va caure. La bobina del transformador és de coure. El treballador es va electrocutar. L'ecologista critica a la indústria. Quin taller fa un bon muntatge elèctric? Triga molt a carregar-se la bateria. L'educació influeix sobre el caràcter. La clau s'ha de seleccionar de forma segura. Malauradament vaig provocar un curtcircuit. El rodament de boles és per aplicacions pesades. El producte s'ha d'utilitzar sense diluir. El cable allargador té 3 metres de longitud. Quin material té la resistència més alta? Cal protegir els cables elèctrics. El semiconductor és un component elèctric. Aquest cable és per aplicacions d'alta tensió. Premi aquest botó per arrencar la màquina. Quin condensador té la capacitat més elevada? El terreny té una longitud de 10 metres. El maquinista repara la màquina. Aquest mecanisme sembla molt complicat. El microprocessador té una altra freqüència de treball. L'ecologia té cura de la protecció del medi ambient. L'escàner òptic té una alta resolució. El becari no té permís per treballar hores extres. Quin programador coneix Java?
Les monedes d'argent rarament s'utilitzen avui en dia. Quin és l'amparatge màxim? La transformació dels materials requereix temps. 50 centímetres són mig metre. El quadern electrònic és molt útil. És una producció industrial. Enginyeria s'estudia a la universitat. Cal desmantellar aquesta instal·lació. El coure és molt important per l'electrotècnica. L'expansió de la memòria és de 2 GB. Aquest cilindre no té superfícies netes. Es necessita molt de temps per la fabricació d'aquest dispositiu. L'acceleració és un procés dinàmic. Actualment ja no s'utilitza la màquina de vapor. Els vehicles sense catalitzador no poden circular. La pedra és treballada amb martell i cisell. Aquest paquet de programari requereix molt d'espai d'emmagatzematge. El quadrat té una superfície de 2 metres quadrats. Aquest programa està dissenyat per al tractament de textos. No heu d'abocar aigua sobre el teclat. La barra de títol de la pàgina web no és visible. La fabricació de pantalles planes és complexa. La tecnologia informàtica avança molt. La Universitat Politècnica forma enginyers. L'usuari té problemes amb el programari. L'expansibilitat de diferents materials. Mecanitzar amb màquines eina.
El pes del vehicle és de 2.000 quilos. Hauríem d'aïllar millor aquest armari elèctric. El pedal d'embragatge no existeix al cotxe elèctric. Quin aliatge d'alumini s'utilitza pels avions? El magnetisme s'utilitza sovint en tecnologia. La rosca del cargol no funciona amb aquesta femella. El motor de cerca només triga uns mil·lisegons. Qualsevol pot fer tractament de textos a casa avui dia. Necessitem una traducció d'aquest document. L'interruptor de circuit és un element de seguretat. Quines eines estan destinades al treball elèctric? La producció d'antimatèria és molt complexa. La digitalització de documents és beneficiosa. La calculadora té una pantalla de cristall líquid. El manteniment garanteix la funció de la màquina. La programació no es pot aprendre en poc temps. Cargolo la placa de fusta amb cargols de fusta. Tots els telèfons mòbils tenen reconeixement automàtic de la veu. La termodinàmica és una especialitat de la física. La volandera es munta amb el cargol. La força centrífuga condueix l'objecte cap a l'exterior. L'automatització és habitual a la indústria. La ductilitat dels materials plàstics és molt elevada. El parell és de més de 300 newtons metre. El productor d'acer fabrica canonades, plaques i perfils. El codi de barres és fàcil de llegir per a l'escàner.
Al quadre de diàleg has de triar l'opció correcta. La potència connectada al motor és de 10 kW. S'ha de canviar la bugia durant el manteniment. La teoria de la relativitat d'Einstein és difícil d'entendre. L'enginyeria elèctrica i la informàtica són actualment molt similars. La cinta transportadora es mou a 2 metres per minut. El tub de neó utilitza més electricitat que una llum LED. El reconeixement òptic de caràcters requereix alta resolució. L'ordre al taller facilita el treball. El volant d'inèrcia és un element mecànic important. Un transformador és un component electromagnètic. L'electró es mou gairebé a la velocitat de la llum. La qualitat dels productes afecta el preu. No s'ha de modificar la configuració predeterminada. Una conferència telefònica és més fàcil que una videoconferència. El processat d'aquest material és molt dolent. La densitat de l'alumini és inferior a la del ferro. Les peces de recanvi per a equips industrials poden ser molt cares. Aquest menú de control no és gaire fàcil d'entendre. Les bosses de plàstic són pràctiques, però no són respectuoses amb el medi ambient. El silici és el material bàsic per a la tecnologia de xips. Per a la conducció autònoma es necessita intel·ligència artificial. El tipus de lletra proporcionals s'utilitzen en el processat de textos. El torn pot contenir peces de fins a 2 metres.
Les partícules elementals són electrons, protons i neutrons. Els líquids perillosos es guarden en una sala de seguretat. Es poden fabricar moltes coses amb impressora 3D. L'àmber sovint conté fòssils. Fabriquem molts components d'acer inoxidable.